trobem un dia més des de la nau Dents de Serra, on continua aquesta exposició i on continua aquesta activitat anomenada Només d'anada, que ens ha portat personatges tan interessants per escoltar, per entrevistar. Avui conversarem amb una nova protagonista d'aquestes activitats que ha format part dels diàlegs, de les xerrades i també d'aquest contacte amb joves i amb escolars de Granollers per parlar d'aquests fenòmens migratoris i d'això que hem anomenat viatges només d'anada. Ella ja és molt coneguda aquí a Catalunya, Najat El Hajmi, benvinguda. Gràcies per acompanyar-nos, escriptora. Vens a parlar del viatge només d'anada, però no especialment del teu viatge només d'anada, sinó que vens també, com parlaràs amb la Yolanda Sey, de filles de persones que han fet el viatge només d'anada. Clar, en el teu cas, tu sí que has fet el viatge, però tenies 8 anys. I vas venir amb un reagrupament familiar. Aleshores, no sé, clar, és diferent el teu viatge només d'anada que el de les persones que hem entrevistat fins ara, que l'han fet d'adults i en moltes ocasions fugint. Saps? No sé com el conceps i com l'entens tu, el teu viatge. Jo m'ho explicava fa uns anys pensant-ho de la següent manera. Els que van emigrar van ser els meus pares, perquè ells van ser els que van prendre la decisió de marxar i, per tant, no, els que conscientment van iniciar aquesta aventura. I d'alguna manera els fills som conseqüència d'aquest viatge, no? Som l'equipatge que venia amb ells. Vull dir, jo vaig néixer a Marroc i vaig venir amb 8 anys, però tinc germans que han nascut a Vic, amb la qual cosa, doncs, diguem-ne que estem dintre la mateixa generació, tot i que amb llocs de naixement diferents. No? I tu et consideres una persona migrant? Per fet que has nascut fora o que els teus pares havien nascut fora, perquè el néixer aquí o allà, com ens dius, ve a ser gairebé accidental a la teva família. Uns veu néixer allà i els altres aquí, simplement segons l'any en què naixies, no? Mira, em sento d'una manera o una altra en funció del context. O sigui, si haig de reivindicar l'esforç que va suposar el procés migratori, evidentment no em correspon a mi aquest mèrit, perquè va ser la generació anterior la que va portar a terme tot aquest procés, no? Però sí que en tant que persona que coneix, no, de primera mà aquestes circumstàncies, que procedeix d'aquest context i que té la possibilitat de parlar-ne a través d'una cosa tan important com la paraula, no? de comunicar-ho, doncs diguem-ne que sí que em sento part d'aquest procés, no? I després, sobretot, em surt molt l'orgull d'immigrant quan es parla malament dels immigrants, saps? Vull dir, jo no he fet cap procés migratori i, evidentment, em sento part d'aquesta societat i em reivindico com a part d'aquesta societat, però quan veig que, doncs, es fan algunes afirmacions en contra de la immigració, jo em torno a sentir immigrant, perquè em torno a sentir amb el deure ètic, d'alguna manera, de no oblidar d'on te vinc i de continuar reivindicant aquesta contribució a la societat en la que estem, no? Perquè... Com explicaries tu la migració, no la immigració ni la emigració, sinó la migració, com l'explicaries tu? I com te l'han explicat a tu? Tu n'has parlat, això, amb els teus pares, del seu viatge? En general... I no parlo del viatge físic, sinó del viatge en global. Sí. En general, és un tema que explícitament no se'n parla molt. Primer, perquè en molts casos hi ha hagut experiències molt traumàtiques, amb la qual cosa el que es vol és oblidar, no?, aquestes experiències. I després, perquè no cal, moltes vegades no cal parlar-ne, perquè el dia a dia que anem vivint ja és la conseqüència de... Ja hi ha prou coses de les que parlar, no? No, però més és la conseqüència d'aquella arrel que està en la nostra... Vull dir que ja el portes com a element, el viatge, sí, no? Sí, és com... Està la teva condició, no? Exacte. Vull dir, i de fet, moltes dels conflictes quotidians es veuen d'alguna manera creuats també per aquesta història, no? Vull dir,
les vincles i les relacions familiars i la, totes estan també impregnades d'aquest rerefons, no? Que no, moltes vegades potser no el tens molt conscient i molt present, però que hi és, perquè sempre estàs entre l'aquí i allà, entre el passat i el present, entre... Però jo crec que això també, no sé, jo m'imagino que li deu passar una mica a tothom, no? Que quan no hi ha hagut un desplaçament físic també, perquè tots també venim d'alguna història. També pots estar història, entre, no?, la família paterna i la materna, que potser clar, és el mateix poble i també és una dualitat, no?, sí, dins de cada un. I a nivell col·lectiu també venim d'una història que ens hem d'estar... que hem d'estar revisant perquè connecta directament amb el present. No? Escolta, una cosa, ara em deies això de que en alguns casos eren viatges traumàtics, ho enllaço amb un dels testimonis que vam entrevistar l'Usman Umar, sí, val? Ell, i ho enllaço per on? Per una entrevista que he llegit que vas concedir tu, val? Parlant del negoci que suposa la migració a la il·legal, tu has acusat el Marroc de fomentar que la gent marxi. Sí. Dius que és un país que té un projecte d'explotació de ciutadans i que això fomenta la fugida, sí, no? I que, per tant, hi ha com una intencionalitat clara. Sí. L'Usman ens explicava que hi ha països que s'enriqueixen amb la immigració il·legal perquè cobren, doncs, bueno, totes les quotes aquestes de la fugida de gent, etc, etc. I quadra amb el que dius, sí, tu, no? Sí, no, no. És un sistema realment molt pervers. És molt pervers, vull dir, pensa que jo vinc d'una zona, que és la zona del Rif, on la majoria de la gent està fora, o sigui, la majoria de la gent ha hagut d'emigrar. I a l'època de Hassan II hi va haver una política explícita, deliberada, de dir, aquesta, o sigui, aquests els deixarem que s'ofeguin aquí, no? Llavors l'única sortida era la migració. Però és que a dia d'avui, si tens en compte el que suposa per un país com el Marroc el retorn de les remeses dels immigrants, el que suposa el anar i venir també de la migració, el que suposa també de la presència d'immigrants, o sigui, ells ens diuen, és que es va crear un ministeri fins i tot, ens diuen els marroquins residents a l'estranger. Hi ha un ministeri dels marroquins residents a l'estranger, imagina't la quantitat de marroquins que hi ha residents a l'estranger. Llavors, és un capital humà que el Marroc el considera propi, perquè som, i de fet reclama i reivindica qualsevol cosa que nosaltres aconseguim fora del país on te vam néixer. No? O sigui, nosaltres, els nostres fills, els nostres nets, o sigui, perquè per al Marroc, per exemple, tu no pots deixar de ser mai marroquina. Sí, clar, però si tu fas fora la teva població, qui porta el país? Sí, no, no, és bastant absurd. Es deuen pensar que la població, doncs, anirà en augment i que en tenen de sobres, però a més, com pots reclamar-te com a... com pots reclamar els èxits d'aquells que has expulsat i que tu, a més, no els hi has donat absolutament res perquè poguessin tirar endavant en les seves vides, no? Per això et dic que és una política perversa en què, a més, es juga molt amb la solidaritat de la gent i la sensibilitat de la gent dels països democràtics per poder explotar precisament aquesta presència dels marroquins. No? I una altra cosa que has dit molt contundent és, i ara, la idea de creure que una persona, pel simple fet de néixer en un país o de tenir una determinada religió, està determinada, la persona, em sembla una idea tremenda i fins i tot molt racista. Sí. Llavors, tots... És a dir, fins i tot em sento interpel·lada quan tu i jo parlem d'aquests temes, perquè, clar, t'entrevisto perquè els teus pares van venir del Marroc, tu vas néixer allà i estem parlant de migració, no? Bueno, jo suposo que també em deus entrevistar perquè és un tema sobre el qual he hagut de reflexionar, he reflexionat i, diguéssim, he escrit i he intentat escriure, doncs, de la manera més... no sé, esforçant-m'hi molt, com si diguéssim, no? intentant transmetre el que és... Entens el que vull dir-te, no? Que també és com difícil deslligar, no?, la persona d'això, de ser aquesta condició de la que parlàvem al principi. Bueno, és que és impossible, però no perquè tu ho triïs, o sigui, és com deslligar-te del fet de ser dona, no? Per tant, no hem de fer una lectura negativa al fet de poder parlar
o de poder dir... No, no, podrem deixar de parlar-ne quan les coses hagin canviat tant que ja no necessitem donar aquesta mena d'explicacions. Però jo en el meu cas no m'he pogut permetre aquest luxe, o sigui, no em puc permetre el luxe de ser simplement jo sense haver-me d'explicar, que és una cosa contra la que he lluitat molt, o sigui, durant molts anys estava molt enfadada amb aquesta situació, perquè jo no havia triada. Però ja que les coses són així, doncs jo crec que és pertinent ocupar-nos de fer aquesta reflexió, d'intentar obrir un debat col·lectiu, perquè això no és una qüestió individual, o sigui, perquè a mi com se'm percep no té a veure amb el que jo sóc en realitat, té a veure amb com les construccions que anem fent, no? I amb com som els altres. I amb com som els altres, no? Però... Perquè també és el punt de vista del que et mira o el que t'escolta. Un dels entrevistats em deia, no és el que jo sóc, és com tu em veus. No, ja, però és que aquesta és la dialèctica de la identitat sempre a tot arreu. Però ja et dic, si ho comparem amb el cas de les dones, fins que les dones no van començar a tenir accés a l'educació, al saber i a la paraula per poder explicar el seu punt de vista, tothom es pensava, els homes es pensaven que les dones eren d'una manera molt diferent, no? I quan es va obrir aquest terreny, mira, encara portem 300 anys i encara no ens entenen, no? Vaja, estic d'acord amb això. I no serà que no parlem. Exacte. Escolta'm una cosa, ara parlaves de pedagogia, d'educació, de normalització, de parlar-ne, de diàleg, etc. Una de les parts d'una de les activitats que feu, els que veniu a participar en aquesta convocatòria de Només d'anada, és el contacte amb estudiants, sí. Val? Dels quals jo sé que en surten frases, moments molt profitosos, no? En el vostre cas, en el teu cas, avui aquí a Roca Umbert, com ha anat i una mica què és el que els ha cridat l'atenció del teu relat o quina comunicació s'ha establert? El que ens hem trobat és amb dos perfils molt diferents d'alumnat, no? Aquells que han hagut de pensar-se i han hagut de fer-se la pregunta qui sóc, perquè el context o la condició que porten d'entrada ja els ha obligat a això, i els que potser és una realitat una mica més allunyada, no? I això és el que ha estat interessant, perquè jo els he intentat explicar que el qui no ha tingut mai inquietuds a nivell d'identitat és perquè té una identitat que no li suposa cap conflicte, no? I en canvi, qualsevol persona que se surti una mica del que és estàndard, que ja, tampoc no sé molt bé què és, però ja de seguida s'ha de fer la pregunta de qui és i d'on te ve i com... Però això és perquè associem immigració amb segons quins conceptes, no? Un dels convidats també em deia, el problema no és amb l'immigració, és amb la pobresa. Quan l'immigrant és ric, normalment, sí. Normalment, no vull dir normalment, quan l'immigrant és ric, molts no el veuen com immigrant. Sí. És un turista o és un estranger o és una altra cosa. Però com que nosaltres ens hem situat més en la qüestió de la identitat i la seva formació, i tenint en compte que eren nois i noies adolescents, crec i espero que haguem pogut connectar amb ells en aquest sentit, perquè tothom que quan està en una fase de canvi vital està en un moment de procés de repensar-se en relació al que li han transmès els pares, de pensar-se en relació a l'entorn, d'encaixar o no encaixar, de fer tota aquesta... I ja dic, hi ha gent que no... No sé, per exemple, hi havia un noi que em deia, jo, per exemple, la meva identitat la sento, diguéssim, que molt resolta a través de l'esport, no? Perquè formar part d'un equip doncs, li permet sentir-se part d'alguna cosa i en canvi un altre noi em deia, no, jo em sento... Perquè jo els he preguntat, en quines situacions us sentiu absolutament còmodes, en quins entorns us sentiu tan còmodes que no heu de fer cap esforç d'adaptació, ni heu de donar cap explicació de res, ni teniu cap mena de por de ser jutjats, no? I gairebé tots, evidentment, eren amb els amics. És l'edat en què l'amistat
és una passió gairebé, no? I un dels nens em deia, jo ha assegut en un banc amb el meu amic, no? Bueno, nens, un dels nois. Jo he assegut en un banc amb un amic, no? I allà és on una mica descobreixes qui ets. De fet, sempre descobrim qui som en relació als altres, no? Si no, no crec que tots aquests debats els tinguéssim enmig d'una illa deserta. Bueno, potser ens preguntaríem per què estem sols al món, no? Però vull dir que sempre és en relació als altres, perquè els altres són molt importants, perquè les relacions amb ells són molt importants, perquè ens necessitem, o sigui, no és... La resposta aquesta que es dona sempre als conflictes identitaris, als conflictes de tota mena, de no, tu sigues tu mateix i passa dels altres i no sé què, no, és que no podem viure sense els altres, llavors... Bueno, hem d'aprendre a gestionar-ho d'una altra manera, però no es pot considerar una qüestió secundària ni superficial. Bueno, tu ets escriptora i abans de començar l'entrevista, que parlàvem una mica d'aquest aspecte, em dius, és que la meva vocació és ser escriptora, no ser immigrant. No vull vincular les dues coses. Jo sóc escriptora i ja està. Bueno, jo intento sempre recuperar la visió que tenia, potser una mica ingènua, innocent, quan era petita i deia, jo de gran vull ser escriptora. Clar... Bueno, ingènua i innocent, però ho ets. Eh? No era tan ingènua ni tan innocent perquè ets escriptora. Ah, i a més sí, ets una no, escriptora vull dir, com... premiada i reconeguda. Però com em projectava? Tu no et veies com immigrant, sinó clar, com escriptora. Clar, jo volia ser escriptora perquè volia explicar històries perquè... perquè era lectora i el que em transmetien els llibres que llegia, no sé, m'omplia moltíssim, em donava moltíssima vida, em permetia entendre coses que estaven molt allunyades del meu món, em permetia sentir-me molt més lliure del que era en realitat i em provocava molt de plaer, no?, ser lectora, i era una activitat com molt... molt satisfactòria a molts nivells i molt enriquidora i que em feia créixer. Llavors, quan, diguéssim que quan alguna cosa et fa sentir així, doncs després vols també formar part d'això, no? I llavors els escriptors per mi eren aquestes persones que podien doncs, construir històries que a mi em meravellaven i en les que em capbussava sense cap resistència, no? I quan m'imaginava que de gran seria escriptora, m'imaginava disfrutant del treball amb el llenguatge, capbussant-me en diccionaris, inventant històries, però no sabia quines històries serien, no? Després també, amb els anys, vaig anar descobrint que cada escriptor parteix del seu paisatge i de les coses que coneix per elaborar les seves històries, no? Però tots ho fem, el que passa és que en el meu cas és una realitat que queda com amagada perquè no es coneix, perquè a més tampoc no hi ha tanta gent del meu... no sé com dir-t'ho, no hi ha tanta gent que hagi escrit des d'on jo estic, però no per el procés migratori, començant pel fet de ser dona, de procedència marroquina, d'haver nascut al Marroc i de família pobra, perquè hem tingut escriptores marroquines que hem disfrutat, però eren totes de les elites, o sigui, eren totes de dones riques, i a més del Rif, i a més de món rural. O sigui, des d'aquí és un món que jo he pogut llegir en altres contextos, però que el meu, o sigui, jo no l'he pogut llegir, aquest en concret no l'he pogut llegir. Escrit des d'una posició com la teva, sí, no? I més tingues en compte que... Des d'un lloc com el teu. Sí, a més, s'ha de tenir en compte que, clar, vinc d'un món en què homes i dones estaven molt segregats. La qual cosa volia dir que el món de les dones també quedava absolutament invisibilitzat i absolutament ocult, i després això se li afegeix la immigració, se li afegeix... Jo crec que, bueno, està formant part d'un procés que va molt més enllà del que jo hagi pogut viure en primera persona, no? Que és diguéssim, el món actual, que és el món global, en el qual això que estem explicant nosaltres aquí és potser el pa de cada dia de milions i milions de persones a tot el món, no? Que és una experiència molt més universal del que
del que pot semblar des de fora, no? Per tant, és d'alguna manera a partir de, no, de lo petit i particular i anar intentant, a través de l'escriptura, situar aquesta petitesa en el món enorme i infinit en el que vivim. No? Per acabar, estàs preparant algun projecte ara? Sí, sí, sempre. Sempre, no? Sempre. Com no? Pensa que és una maquinària que no s'atura mai, que a vegades pots tenir una història més concreta ja, yeah. Però no, sempre estic amb... Sí, i ara, bueno, tinc ganes de tancar-me a fer allò, un nou llibre. La capbussada definitiva, perquè és... Bueno, ho vaig portant a sobre fins que ja no pots més fins i dius, no ara vull, i, ara vull, i, no? Sí. Parlarà de dones i parlarà també de cultures. Ah, no es pot explicar gaire. No perquè... Pues res, ens esperarem. Perquè la veritat és que no sé jo tampoc com explicar-t'ho, perquè això, els que ens envolten, els escriptors, ja tenen, bueno, l'experiència de que de cop i volta nosaltres comencem a parlar de què estem escrivint i escriure això i va d'això i va de l'altre i tal, i moltes vegades no s'entén res del que estem dient, i quan ens llegeixen, els que han vist tot el procés diuen, però si això no té res a veure amb el que havies explicat, no? Clar. Per això jo fa un temps que dic, bueno, deixo tranquil a tothom i ja quan ho tingui ja que es llegeixi ja està. Doncs ens esperarem, Najat Hashmi, gràcies per haver vingut a Racó en Verd una altra vegada i fins una altra. Un plaer.